La seva extensa obra, fruit d'un treball constant d'investigació i recerca de noves tècniques narratives, és de bon tros la més popular i a hores d'ara reconeguda de Catalunya. Novel·lista, poeta, autor d'obres de teatre, contista, traductor, articulista, el Manuel de Pedrolo li hauria agradat potser ser altres coses, potser psicoanalista, pintor o director de cinema. Potser hagués pogut ser moltes més coses, però la cosa certa és que avui en dia la seva producció ve avalada per 150 títols pel cap baix, dels quals n'hi ha 120 de publicats, 70 novel·les, 16 peces de teatre, 15 llibres de poesia, 11 de contes, 8 d'assaig i diversos articles. Sembla tot això que desmenteixi els seus pensaments, però en realitat aquest home d'esperit obert ha fet de tot. Fruiter, agent d'assegurances, publicista, agent d'informació comercial, corrector de Corintellado, practicant, mestre. Manuel de Pedrolo, a qui veiem despatxant la correspondència diària a la seva casa del carrer Calvet a Barcelona, treballa envoltat de llibres en una petita estança on flueix d'un molt estimat desordre estètic que vostès podran veure. Les seves obres les té al fons d'aquesta llibreria que hi ha darrere i així no li cal tocar-les. Ell mateix diu que no se les rellegeix perquè no és pedrolista. Als seus 65 anys no se sent cansat, però creu que no treballa ni amb el ritme ni amb les ganes d'abans, encara que influeix el fet d'haver escrit massa llibres. És abusar del lector, ha dit algun cop, el fet de fotre-li entre cap i coll encara més. Però aquesta munió de llibres que vesteixen els prestatges de la seva biblioteca seria una quantitat, penso, que molt inferior a la de llibres que han passat per les teves mans, no? Evidentment. Per les meves mans han passat una quantitat astronòmica, relativament, naturalment, de llibres. I jo mateix tinc molts més dels que es veuen aquí. Si només hagués tingut i llegit aquests, pensaria que són molt pocs, en realitat. Jo, en aquest moment, quan encara no són 6:15 de la tarda, crec que, donat que tenim ja trucades, val la pena començar a passar bé comunicacions. Sí, com vulguis. I al llarg de les trucades anirem, si ens ho permets, aprofundint una mica i fent un... aprofundint en la teva vida i fent un petit retrat, un petit perfil del que està la teva trajectòria des d'aquell 1 d'abril de l'any 1918 fins a aquest estiu del 83. El que, si em permets, voldria fer una correcció a les paraules que has dit. Totes les que calguin. Una correcció que t'has perdut per excés. Has dit, per exemple, que tinc 150 llibres, dels quals s'han publicat 120. No és exacte, no tinc 150 llibres. Deuen ser 115, 116, no sé exactament. I publicats deuen ser 89, 90, diguem. Bé, a ratlla de la 90. La qual cosa ja rebaixa bastant la quantitat aquesta. Bé. Ja sé que ha sortit publicats aquestes xifres, com d'altres, per aquí i per allà, i esclar, s'han recollit i es van transmetent, i això es va convertint en una llegenda, i últimament hi corre com el que l'any 2000, o tantes que potser serà a un promig d'una cada dia. Escolta, Manuel, l'esprit rigorós no s'ha de perdonar mai, al contrari, s'ha d'agrair. Nosaltres agraïm aquesta correcció. El que hi ha també és un llibre que potser no es publicarà mai i que té la teva dona. Un llibre o un escrit? No hi ha cap llibre de la meva dona. No? La teva dona no té un escrit teu? Un primer escrit de fa uns quants anys? Sí, no. Jo vaig escriure la meva primera obra. Quan em van... Per aquí vaig. Esclar. Quan em van pescar després de la guerra els nacionals i em van portar a Valladolid. Allà vaig escriure la meva primera novel·la en català i a mà, l'única que he escrit a mà. Per tant, suposo que deu ser indexifrable i ho celebro molt, perquè no he volgut pas publicar-la mai, ni penso publicar-la ni rellegir-la. Això que has dit de la meva dona vol dir en el sentit que jo la volia destruir com he destruït tantes altres, i ella me'l va agafar i se la va reservar, ella va amagar i en un lloc o altre la deu tenir. Un lloc que jo no sé. I que ens sabria molt greu que sortís el dia de demà. Però no és precisament que ella l'hagi escrit, sinó la meva primera obra. Té potser només aquest valor que fos la primera escrita en aquelles terres tan llunyanes, on en aquell temps, quan anàvem pel carrer els soldats, ens deien rojos separatistes, només pel sol fet de sentir-los parlar en català pel carrer entre nosaltres. Manuel, ara que parles d'això, recordo una cosa que també he llegit alguna vegada en algun lloc, i és que tu tenies, no sé si quan la guerra exactament, com un diari que escrivies amb cura i amb atenció i que vas perdre. Sí, jo quan vaig ingressar a l'Exèrcit Popular, que va ser del cos d'artilleria, doncs quan vaig sortir en campanya, feien, no sé si se'n pot dir un diari, un quadern en el qual escrivia tant en tant, amb certa continuïtat, perquè al fi i al cap tenia temps, unes impressions, les impressions de campanya. Anècdotes, descripcions de terreny, de la nostra vida i coses així.
I això, efectivament, acabada la guerra, es va perdre en una d'aquestes fugides estranyes, així, no sé quina ni sé com. La qüestió és que no he retrobat mai més això. És possible que algú la tingui a casa seva? No, el més possible és que això doncs, sempre ja fos recollit com paper, però qualsevol lloc que es va trobar i feies en mans d'un de paire i s'hagués fos i s'ha acabat, suposo. Incorporem a la nostra conversa les trucades dels espectadors. La de vostè. Qui és vostè? Bona tarda. Hola. Tarda. Amb qui parlem? Raúl Gallardo. Sí, Raúl. Què es dedica i des d'on truca? Administratiu. Des de Barcelona. Pregunti el que vulgui a Manuel de Pedrolo, que és el nostre invitat d'avui. Primer de tot, expressar la meva admiració per al senyor de Pedrolo, no solament per la seva tasca d'escriptor, sinó també per la seva personalitat. Un home que sempre ha sigut fidel a uns ideals i no els ha traït mai. La pregunta és la següent. El cicle Temps Obert ha finalitzat ja? Sí, el cicle Temps Obert ha finalitzat ja. Són 11 volums. En principi era un cicle inacabable, o sigui que podia passar-me tota la vida escrivint i, si volien, les generacions successives d'escriptors podien reprendre-lo i seguir-lo i no s'acabaria mai. Es tractava d'agafar totes les possibilitats d'una vida humana. És la novel·la del sí, si hagués fet allò i no això altre, si m'hagués conduït d'aquesta manera i no d'aquesta altra. O sigui, són tot accions simultànies i excloents. Això naturalment dona un camp immens, un camp de joc terrible. Cap vida d'escriptor no pot exaurir. Jo me'n vaig adonar que, efectivament, no podia exaurir. Podia escriure en lloc d'11, em podia escriure 20, 28, 30, el que sigui. Però com que amb 11 donava la mesura suficient del que volia fer l'obra, ho vaig deixar així. Gràcies. Gràcies, Raül, per la seva trucada. Bé, jo li agrairia... Seguida la faig, eh? Bé. Les novel·les del senyor Pedrolo que han portat al cinema... No creu que no s'hi semblen res a les novel·les? No, en efecte. No s'hi semblen gens i sempre he protestat. És a dir, protestat sobretot de la segona, del joc obert, que se'l volia portar al cinema amb el títol de El poder del deseo, si no recordo malament. En la pel·lícula de Bardem. Recordem que hi ha una altra pel·lícula, La resposta de Forn. Sí, La resposta va ser una cosa molt tràgica. Perquè el Forn hi va dedicar més de 2 anys a fer el guió i a discutir-lo amb la censura. El guió va anar 20 vegades a censura, cada vegada retallant-lo. Quan la FI va aconseguir el permís, va anar 23 vegades a censura, retallant la pel·lícula ja feta. Què podia quedar d'això? Però la culpa, naturalment, del que va quedar no era del Forn, sinó de la censura. Ara l'altre és un altre assumpte. L'altre van abusar, diguem-ne, de la meva bona fe, de la meva ingenuïtat, de la meva falta d'experiència amb el tracte amb les productores, i van fer el que van voler, a pesar de la meva protesta. Perquè no vaig estar conforme en absolut. Vaig pensar que era una pel·lícula no solament que desnaturalitzava la meva novel·la, sinó, a més, ridícula en molts moments. I efectivament era ridícula perquè el públic va riure moltes vegades amb escenes que no tenien res de risibles en principi. Gràcies, Raül, per la seva trucada. Gràcies i passi bé, bona tarda. Aquestes són les dues úniques novel·les que han servit de base per a guions pel cinema. Sí, n'hi ha altres en curs, però de moment són les úniques que s'han fet. Vostè pregunta bona tarda el seu nom, sisplau, hola. Em dic Jordi Carles Burillo Roig. Sí. A què es dedica, Jordi? Soc estudiant d'informàtica. I des d'on truca? Des de Barcelona. Pregunta el que vulguis. Sí, voldria fer 2 preguntes que el faré ràpidament. Jo voldria precisar que només en principi hauríem d'admetre una pregunta, donat que hi ha molts espectadors que volen trucar. Bueno, en aquest cas, acceptem 2 preguntes si són ràpides. Mira, gràcies. Volia preguntar a Manuel de Pedrolo que amb alguns llibres, bueno, alguns llibres que he llegit teus, he trobat que el teu llenguatge és un xic difícil d'entendre, no? En comparació amb altres llibres. Bé, anem per part, Jordi. Què vol dir difícil?